Pues en estos programas que estén celebrant así en el Club Deportiu, en el Club Esportiu Castelló, motiu de 90 aniversari del 90 aniversari del club, més natural, tenim a nosaltres en dels jugadors més representatius d'una etapa determinada del club albinegre. Se trata de Toni Manchado. Com estàs? Pues bé. Estàs jove? Me conserves. Encara estàs bé? Això perquè m'hi tractem bé. T'he tractat bé? Sí, en Castelló m'hi tractem molt bé. Quants anys tens tu? Uns quants, eh? Menys que tu, però uns quants. Menys que tu, sí. Sí, 47. 47. Però no està mal. Bueno. Tu quants anys vas jugar en Castelló? Bueno, pues jo vaig arribar l'any 82 i me'n vaig anar per circumstàncies en el 92. Vaig tornar en el 94 i me'n vaig anar en el 98. Qual, pues bueno, quasi 14 anys. 14 anys, dico. En primera i en segona? Primera, segona, segona B, tercera, en totes les categories. En tercera no. En tercera crec que vam estar un any en l'amateur. Ah, bueno, en l'amateur, sí. Bueno, i tu eres de Sabadell? Sí. I per què eres de Castellà? Bueno, per circumstàncies de la vida, no? Jo estava en l'any 82 en Benicarló. Estava allí, pues bueno, distribuïjant i entrenant en el Benicarló. I entonces en el Benicarló estava, pues, per Cosa Milles. Entrenava en Benicarló, me va comentar un dia de començar a entrenar en ells. Vaig dir que sí. I a partir d'ahí, pues, va vindre tot, no? Va coincidir que va vindre el Castelló un dia a jugar en un partit. Me van fer jugar en el Castelló, precisament, en els juvenils. I a partir d'ahí, pues, bueno, el senyor Manuel Gual van decidir que jo tenia que fer el Castelló i bueno, pues així anava a ser. Pere Mestre, que és el porter que diria el Castelló en l'any 1941. Que només s'equivoca que pren decisions. I jo crec que aquesta decisió va ser molt acertada. Jo crec que, bueno, el vint de Castelló me va formar una persona. Així tinc moltíssims amics i que és que molt content d'estar en aquesta terra. I vius en Castelló? Per supost, tinc en Castelló, tinc un fill així i, bueno, una família, no? Si te digueren, Toni, quin ha sigut el club de la teva vida, qui seria? Per supost, el club de Castelló ha assistit la major part de la meva carrera i jo crec que com a cinc aposta, no? Jo crec que el que vaig vindre de fora, sempre m'he sentit un jugador de casa i la veritat és que el Castelló és l'equip que porto el cor. Digue una temporada. La temporada que tu guardes en un record especial, entranyable. Igualment, la millor temporada va ser la temporada que vam pujar a la primera divisió i l'any següent que vam mantenir la categoria. Un equip que ja té de començar la temporada m'ho donàvem per descendir a la segona divisió, doncs bé, aquell any jo crec que va ser molt bona, la temporada 90-91, l'equip va jugar a la primera divisió, amb molta gent de casa, i la veritat és que va ser la millor temporada. Tu jugaves, si mal no recordo, en teatres, en Ximó, en Ximet, en Javi, en Alfredo, en Ibeas, etc. El que eixe any fóreu tots, però la majoria de la casa, això va influir molt en el rendiment de l'equip. Per supost, jo crec que va ser la clave, no? La clave que l'equip pujaré a primera divisió va ser que en el Castelló, entonces, ja de fer a temps estava treballant molt bé la cantera. De fet, crec que en l'any 80-81 el juvenil va jugar per la Copa Supercopa d'Espanya, en la final que va ser el Madrid i tal. I si en part va venir de Castelló era perquè entonces el Castelló a nivell nacional era un equip que cuidava molt bé la cantera, no? Entonces, a partir d'ahí, quan vaig decidir vindre així, indudablement el fet que per aquell entonces la presidència que tenia en aquell moment optava per els jugadors de casa va ser fonamental, no? Jo me'n recordo que van haver-hi molts jugadors que van coincidir de juvenil, van passar per amateur, van passar per primer equipo, e inclús van haver-hi partits en primera divisió que crec que eren 8 o 9 jugadors de la cantera, no? Això és molt important i jo crec que si el Castelló torna a fer el que va fer entonces, possiblement podríem parlar d'un equip en primera divisió. Vols dir que traslladar-nos a situacions més actuals, no és el mateix fitxar
per cartera que per cantera. Indudablement costa més el fet de treballar la cantera, perquè això és un projecte a mig plaç, no? Jo crec que indudablement el fet de treballar la gent de casa te pot aportar molts valors, no? I indudablement no és el mateix un equip de cartera que de cantera, no? Indudablement l'equip de casa sent molt més escolós i, per supost, pues, se dona molt més rendiment, no? Jo recordo, no sé si estic equivocat, me rectifiques, tu vas vindre de mig i vas acabar de central, no? Sí, jo vaig començar d'interior esquerre. Sí. Manuel Adell me va col·locar en aquesta posició, vaig jugar pràcticament tota la temporada en banda esquerra i jo sempre havia jugat de pivot defensiu o de central en alguna ocasió en el gimnàstic de Mercantil de Sabadell, on jo venia. I va coincidir a final de temporada que vaig jugar els partits en l'amateur que Manuel Serrano pues, me va ficar de pivot defensiu i a partir d'ahir pues, vaig canviar completament la meva posició, no? Vaig començar a jugar en aquesta posició de pivot defensiu i després vaig passar a la parcel·la defensiva de central o de lliure, no? Jo crec que a partir d'ahir això és... Jo recordo que havia defensat Ximet, Javi, Manchado, Alfredo... Allò era una mola, tots de casa. Sí. Jo no recordo un dia que estàvem en el camp del Mensajero. Saps on estàs? Sí, sí. Vale. I va ser un partit de promoció a segon A. A segon A. Vaig jugar contra el Mensajero. I vas començar a marcar el primer gol que vam fer molts altres, el Castelló. I de promo vam fer 6. 6-1. I quan se va acabar el partit, que entonces vosaltres esteu més recients. No, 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 ja ho sé que no, ja ho sé. Tu no sabes. Ja ho sé que no, ja ho sé que no. Andrés Felices diu, sí, a Ximet, Manchado, Javi i Alfredo les hubieran metido 6 goles. ¡Moniatos! Va estar la mar de graciós, allò. Però, de prova a dir així, el dimecres no m'ho han fet més perquè el dimecres jo anava així. Era la lligueta, sí, sí, sí. I així va guanyar Moniatos 1-0. I després no m'ho han pujat tampoc. En l'últim partit te'n recordaràs que si vam empatar contra el Sestao, que va girar el porter, va fer un gol de cap i l'àrbitre se va acollonar, sí, i el va anul·lar. Que va anul·lar. Mm. Que era un gol, no, de cap, perfecte. T'ho dic per això, perquè no fa tants anys, però entonces et jugava a futbol d'una altra manera o no? És a dir, que en l'equip ese vostre, bueno, l'anterior, on va haver Clares, Planelles, Del Bosque, Tonín, i en el vostre equip, que també ho va estar en primera, avui, per Castelló, en aquesta gent, tindria un equip competitiu en primera divisió? Jo crec que sí, no? Jo crec que totes les temporades han sigut diferents, no? Èpoques diferents, no? Sistemes de joc diferents, la preparació física era completament diferent de l'ara. Ara està molt més informatitzat, no? Ara els entrenaments són quasi científics, no? I realment ara possiblement pues, s'hi treballa molt més la parcel·la física també que entonces i a millor pues, jo entenc que físicament a millor no estaríem tan ben preparats com estan ara, no? Però bueno, jo crec que l'equip aquí entonces en guerra segur que hi haurà i possiblement pues, no estaríem en la posició dels entrenadors que has tingut, de quin guardes un record més entranyable? Bueno, tots els entrenadors te marquen, no? Te deixen per o per mal, te deixen alguna cicatriu, no? Però, indudablement, els entrenadors que més me van aportar va ser tant Quique Hernández com Gonzalo Hurtado, no? Gonzalo Hurtado era també un personatge molt, molt peculiar, molt treballador, molt serio, i la veritat és que vam aprendre un munt d'ell, no? Uns conceptes d'entrenament totalment diferents del que teníem fins aleshores. Era un entrenador que havia entrenat en segona divisió, en primera divisió, i la veritat és que a nosaltres ens va aportar molts coneixements que fins aleshores no coneixíem, no? Toni Manchado, si tu a vos, ara què fas? Bueno, ara estic treballant en una empresa de instal·lacions esportives. Ja fa temps que ho porto, fem els canvis de llengua artificial, piscines i este món i bueno, estem aguantant un poc la comunitat que tinc. La comunitat que tinc, per cert, és amb tu ara. És forta, no? Sí, sí, sí. Però bueno, sempre relacionat amb el món de l'esport. Però en 47 anys tu tens una perspectiva encara
important, no? Sí, sí. Fills o filles? O... No, tinc dos fills ja són majors, ja són de 24 i 21 anys. No, no els ha pegat el futbol, no? No, no, la veritat és que sí que van començar de xicotets, però després, bueno, se van decantar per unes altres coses i sí que és veritat que venen al camp i segueixen els partits, però deportivament no, cap dels dos ha de continuar, no? Jo no, tampoc els ha passat, no? Bueno, pues, Toni, moltíssimes gràcies per haver vingut així a este programa. Enhorabona per tot el que has significat tu per al Castelló i els anys que t'ha donat a tu també l'equip castellanenc. I que siguis molt feliç. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Celebrem tots el 90 aniversari, com que amb una festa te convidarem. Bueno, esperem que sigui un 90 aniversari en ascens a segona B. Ojalá. Que seria una bona tela de toque, no? Esperem que sí. Moltes gràcies, Toni. A vosaltres.